Hola! En aquest vídeo s'explica com variarà el diagrama de pressions i l'empenta sobre una comporta vertical plana a mesura que un dipòsit s'omple d'aigua. Comencem pel principi. En el nostre cas, disposem d'un dipòsit que permet tenir alçades d'aigua superiors al punt més alt de la comporta. Si comencem a omplir-ho d'aigua, veurem que la comporta rep exclusivament l'empenta de l'aigua que hi ha i el diagrama de pressions és triangular. A la part superior del triangle tenim pressió 0, és a dir, pressió atmosfèrica, i a la part inferior, ρgH1. Ρ és la densitat de l'aigua, g la gravetat terrestre i h l'alçada d'aigua. Recordem que el pes específic és densitat per gravetat. Si continuem posant aigua, el triangle augmenta perquè la pressió s'ha incrementat. Altra vegada, tenim pressió 0 a la part superior i ρgH a la part inferior. Finalment, si l'aigua arriba a la part superior de la comporta, encara tenim un diagrama triangular amb pressió 0 a la part superior i ρgH a la inferior. Per calcular l'empenta, hem de calcular l'àrea del triangle, de base ρgH i alçada h. La resultant de l'empenta passarà pel centre de gravetats del triangle, és a dir, a h terços de la base. En els casos anteriors, l'empenta es calcularia de la mateixa manera, però amb els respectius triangles. Si l'aigua continua augmentant, veurem que ara ja no tenim un triangle, sinó que tenim un trapezi. Això passa perquè a la part superior del nostre diagrama no tenim pressió 0, tenim pressió ρgH3', que és la mateixa pressió dels punts ressaltats amb una línia discontínua. A la part inferior tenim ρgH3. Si l'aigua continua pujant, el diagrama de pressions també augmenta altra vegada perquè la pressió s'ha incrementat. Per calcular l'empenta, aquesta vegada cal calcular l'àrea del trapezi, de base gran ρgH4 i base petita ρgH4'. Però una manera més fàcil de calcular-la serà calcular l'àrea d'un triangle i d'un rectangle. D'aquesta manera, tant l'àrea com el centre de gravetats seran més fàcils de calcular i així serà més fàcil calcular el moment que s'exerceix en la ròtula de la comporta. Moltíssimes gràcies i espero que aquest vídeo hagi sigut d'ajuda.